La meitat de les morts a Catalunya, quasi 9.000 positius i 16.000 casos sospitosos. El coronavirus ha massacrat la gent gran i especialment les residències. David contra Goliat. Cinta Pasqual és la directora general del grup L'Onada amb una trentena de centres. També presidenta de l'Associació Catalana de Recursos Assistencials i aquests dies la veu del sector i una de les més crítiques amb la gestió institucional de la crisi sanitària. Acusa l'administració d'haver abandonat les residències i els professionals, que tripliquen els positius en comparació a la resta de col·lectius. Si sabem que allí estan les persones més vulnerables, potser sí que haguéssim tingut que no deixar-les a l'últim. Aquesta és la meva reivindicació que faig. És a dir, si tu saps perfectament que quan entra el Covid és devastador, doncs, òbviament, no ens deixes al final d'aquest circuit. Posa'ns a dalt de tot i entén que no vols derivar perquè els hotels i els hospitals estan saturats, no vols... Posa'ns a dalt de tot i mirem de controlar la infecció dins del centre, posa'm personal sanitari i atenem a les persones. El que no pot ser és el que ha passat. És a dir, hi ha hagut un abandonament de les residències, no s'han donat els EPIs, hi ha un 6% de persones infectades de professionals i un 17% al nostre sector. Considera que l'administració ha anat a cegues i perduda. Recorda que els primers avisos del sector van ser del 12 de febrer i quan es van blindar les residències el virus ja estava dins. Aquesta setmana expliques quan han començat a arribar els equips de protecció. Creu que els testos haguessin hagut d'arribar abans, tenint en compte els casos asimptomàtics. En principi pensàvem que el que necessitaríem més eren espais per albergar Covid, gent amb Covid-19. I ara ens estem donant compte que quan fas la foto quasi que hi ha més gent amb Covid que sense. Per tant, hem de treure a les persones no infectades. Per això posem en marxa demà aquest hotel per albergar gent sense Covid. I imagineu els secs que eren, que anàvem. Jo dic que portàvem una super als ulls, un mocador fos, i no teníem cap manera de saber que aquestes persones són asimptomàtiques. Ser asimptomàtic no vol dir que tu no contagies. Reconeix que, tot i conviure amb el dol, ha sigut el pitjor mes en 25 anys. La patronal de la residència reivindica des de fa anys una major coordinació, tot recordant que són entitats socials, però que aquesta no és una crisi social, sinó sanitària. Quan ens diuen aïllem, ells arriben a la residència i es donen compte que això és una residència, que és com una casa, que és que no és tan fàcil, no és un hospital, i per tant no és tan fàcil aïllar. I ara se'n donen compte d'això. És que abans no ho sabien qui érem. No sabia Salut qui érem. Clar, nosaltres hi ha hagut una manca de coordinació durant sempre entre Salut i Benestar, una manca reivindicada pel sector. I una integració del model sanitari i social que s'ha donat enmig de la crisi. Des de l'ACRA s'espera que suposi un canvi de model acompanyat d'un major suport sanitari especialitzat. Jo espero que ningú es plantege no tornar a estar a Salut. Ho ve claríssim. No ho sé, avui a la videoconferència espero que ens clarifiquin aquestes com quedarà. També t'he de dir que em preocupa molt el futur i em preocupa molt el model que desenvoluparem tots plegats, perquè gent gran hi haurà molta. Penseu que en 30 anys duplicarem les persones grans amb dependència. A Catalunya hi ha 57.000 places, 2.500 de les quals són públiques i 32.000 concertades. Després de 10 anys congelades, l'ACRA creu que és l'hora d'abordar un canvi de tarifes. També l'equiparació de sous entre col·lectius professionals que permeten millors convenis col·lectius. I amb el copagament universal que està instaurat, enterrar el debat públic-privat i prioritzar un criteri de qualitat. Quan a les 800 aplaudiments dins del sector diem que ens aplaudim a nosaltres mateixos perquè som els grans abandonats, ningú posa en dubte, i jo sóc també la primera que felicito el personal sanitari per la feina feta, però també m'agradaria que ells ens felicitessin a nosaltres, perquè si no hem derivat a les 8.000 o 9.000 o 10.000 persones infectades als hospitals, suposo que els hem ajudat molt, no? A que el seu col·lapse sigui menor. Potser ens haurien d'aplaudir diàriament perquè no ens deixaven derivar-los i allí és on havien d'haver estat, els hospitals d'aguts. Per tant, potser els sanitaris ens haurien d'aplaudir també. L'ACRA també creu que s'ha traslladat una imatge errònia de les residències a qui s'ha tractat injustament, defensa. De fet, s'està analitzant jurídicament com respondre. I és completament injust que hem viscut la pitjor situació que es pugui imaginar ningú i que es posi en dubte la feina feta a les residències. És completament injust. És a dir, jo crec que quan algú fa aquesta afirmació és perquè no coneix
absolutament el nostre món i el nostre sector. Amb casos comptats, Pasqual alaba com ha funcionat el sistema sanitari ebrenc. Recorda, però, que per sort les Terres de l'Ebre no han sigut un territori Covid.